A la ciutat d'Olot, des de fa uns anys, estem en una discussió bastant important en quant a la ponència del cadastre i els valors cadastrals que se'ns van adjudicar a la ciutat d'Olot fa uns anys, de la denúncia que per part de la Federació d'Associacions de Veïns doncs varen portar fins i tot al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i varen guanyar sobre determinats criteris que s'havien aplicat en aquesta revisió del cadastre. I vosaltres sabeu que quan nosaltres ens varen presentar a les eleccions doncs varen dir que un dels temes on te volíem posar-nos i on te volíem solucionar era aquesta sensació que la valoració cadastral contenia errors, que la valoració cadastral ens adjudicava uns valors molt alts, fruit de la bombolla immobiliària, i que volíem solucionar això. I hem estat treballant durant uns mesos, sabeu que ens van presentar una moció la Federació d'Associacions de Veïns demanant-nos una nova revisió del cadastre. Nosaltres ja hi estàvem treballant, ha costat una mica arribar a un acord amb la gent del cadastre, però al final doncs, ha estat possible arribar a aquest acord amb la gerència del cadastre de Catalunya, que com sabeu depèn del Ministeri d'Hacienda de Madrid. En què es basarà aquest acord, que a nosaltres ens sembla satisfactori, i després de les reunions que he fet aquesta setmana amb la Federació d'Associacions de Veïns i tots els signants de la moció, és a dir, amb el Col·legi d'Apis, amb el Col·legi d'Advocats, amb els notaris d'aquí a Olot, amb l'Associació de Comerciants, amb totes aquelles entitats i associacions que varen donar suport a que varen donar suport en aquella moció. Després varen parlar doncs, també amb tots els portaveus i ens sembla doncs, que tenim també el suport de la resta de forces polítiques. I després també doncs, hem parlat específicament amb tots els presidents d'associacions de veïns. Ens sembla que tenim un bon consens i que tenim una bona solució, i és el que jo volia d'alguna manera explicar als olotins. Una, no farem una revisió de tot el cadastre. No farem una revisió del cadastre per diversos motius. O almenys dos de bàsics. Una, no garanteix que canviem, que solucionem els errors, perquè continuen fent servir la mateixa sistemàtica de treball i, per tant, com que està subjecte a una interpretació, és possible que els errors es continuessin produint. I dos, tindria un cost bastant elevat per l'Ajuntament, perquè si ho volem fer-ho ben fet, hauríem d'enviar una persona o diverses persones a cada casa a mirar exactament les característiques de les cases. I això l'Ajuntament no s'ho pot permetre, i la gerència del cadastre i el Ministeri de Hacienda diuen que ells no ho poden pagar-ho. Per tant, hem explicat a tothom que no farem la revisió del cadastre, sí que farem dues accions puntuals que ens sembla que donaran sortida en aquesta problemàtica, en aquesta discussió que teníem sobre les valoracions cadastrals que en aquests moments doncs, regeixen aquí a l'Ajuntament d'Olot per totes les finques d'Olot. La primera acció és una acció que ens ve donada per una decisió del Ministeri. És a dir, ens hem estat anys dient els valors cadastrals d'Olot són massa alts, això és fruit del moment en què es varen fer, de la bombolla immobiliària, això comporta un greuge per als olotins amb determinats impostos, especialment impostos a nivell de l'Estat, a nivell de la Generalitat, diversos impostos que tenen com a base el valor cadastral. El Ministeri d'Hisenda ho ha vist, ho ha entès, ho ha acceptat, perquè és que és de pura lògica veure que això és així, i llavors obre la possibilitat a tots aquells ajuntaments que ho demanin de baixar els valors cadastrals si la revisió s'ha fet durant aquests anys, que em sembla que és entre el 2004 i el 2010, no? Totes aquelles ciutats que hagin fet la revisió en aquesta forquilla d'anys tenen la possibilitat de demanar una revisió a la baixa dels valors cadastrals. Això l'Ajuntament d'Olot, com sabeu, ja ho ha demanat. Esperem que ens tornin resposta, i la idea seria que aquesta rebaixa dels valors cadastrals entrés en funcionament, entrés en vigor l'1 de gener del 2014, a partir de l'1 de gener del 2014. Això per què servirà? Home, ho hem de deixar-ho molt clar, i el meu compromís és, per tot on tu vagi a explicar-ho, de poder-ho deixar molt clar. Els ingressos de l'Ajuntament depenen de tres potes, gairebé amb el seu 100% depenen de tres potes que gairebé es reparteixen els ingressos equitativament. Una part molt important vindria de la Generalitat, i com sabeu en aquests moments els ingressos derivats de la Generalitat doncs, tenen problemes. La tresoreria del govern de la Generalitat ja sabeu que és molt precària, la situació econòmica del nostre govern és molt precària, i per tant el que haguem de finançar en quant a serveis pels ciutadans que depengui d'això, en moltes ocasions l'Ajuntament hi ha de ser al costat i ha de posar-hi, intentar substituir doncs, aquests problemes que hi ha.
Segona cosa que també passa, els que venen de l'Estat, aquests en aquests moments tenen una certa garantia de que ens arriben amb més fluidesa, però continuem també immersos en un conflicte entre Catalunya i Estat, i per tant els ingressos que venen de l'Estat també, entre cometes, no tenen la mateixa seguretat, i per tant l'Ajuntament, l'única cosa que sí que té segura són els ingressos que fa a partir de les impostos i de les taxes que graven en els ciutadans d'Olot. Aquests ingressos i aquestes taxes, aquests impostos i aquestes taxes serveixen per finançar els serveis municipals, i per tant per mantenir els serveis municipals necessitem continuar mantenint el mateix ritme d'inversions. Què vol dir això? Que si baixem el valor cadastral apujarem el coeficient que apliquem, és a dir, en principi tothom pagarà el mateix del que venia pagant per contribució, per més de que baixem els valors cadastrals. L'efecte beneficiós d'aquesta baixada dels valors cadastrals serà en el tema d'herències, en el tema de compraventes, en el tema de patrimoni, que hagi de declarar patrimoni, en el tema d'impost sobre la renta, en determinades valoracions que puguin tenir una influència directament a l'impost sobre la renta, i que sí que hi ha alguns casos on te pot afectar. Però, en principi, els olotins han d'entendre que el que cobrem per contribució ho continuarem cobrant gairebé igual. Hi ha una petita... Hi haurà variacions, petites variacions, però el rebut de la contribució es mantindrà igual, però baixaran els valors cadastrals, que oferiran altres avantatges. Segona línia d'actuació que hem emprès, i que a partir de dilluns de la setmana que ve doncs ja estarà oberta i en funcionament aquí a l'edifici de l'Ajuntament. Hi han les errades aquestes, discrepàncies d'interpretació, la paraula que vulgueu fer servir, en dos casos concrets, que fins i tot el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb un d'ells ho ha reconegut, de que això és així, que són en el cas dels garatges que estan per sobre del rasant, és a dir, els garatges que estan per sota del rasant ja els havien valorat bé, però aquells garatges que estan doncs amb casetes unifamiliars o amb cases de pisos i que estan per sobre del rasant, el fer-ho així a bulto, per dir-ho així, el fer-ho així en global, ho havien valorat com a superfície habitable, i per tant li havien adjudicat un preu bastant elevat, del voltant de 600 euros metro quadrat. Si són garatges, la seva valoració són 42 euros metro quadrat. Aquests, que ja estan afectats per això unes 3.000 finques de la nostra ciutat, aquests ho corregirem. Necessitem per això que sigui a través d'una petició individual. No ho podem fer-ho globalment com a Ajuntament, però l'Ajuntament habilitarà un espai aquí a l'entrada de l'edifici de l'Ajuntament, de Can Joanetes, perquè tots aquells olotins que vulguin vinguin i els hi ajudem a preparar tota la documentació necessària a tramitar fins a la gerència del cadastre d'Hisenda. Farem més que això. Enviarem una carta a totes aquelles persones que nosaltres entenguem que estan afectats per aquesta circumstància, els enviarem una carta convocant-los a que passin per l'Ajuntament per solucionar això. Si hi ha alguna altra persona que li pugui semblar que està afectada per això i no ha rebut la carta, doncs té dues vies. Una és també presentar-se aquí a l'Ajuntament, intentant evitar que hi hagi aglomeracions i així. L'altra és parlar directament amb els professionals que entenen d'això, des dels APIs, que també els poden ajudar, o directament amb la Federació d'Associacions de Veïns, que també d'alguna manera els podrà orientar de si tenen dret o no hi tenen dret. Si tenen dret, doncs han de venir aquí, nosaltres prepararem tot l'expedient, nosaltres el tramitarem a Girona i esperem que això també entri en valor ja a partir de l'1 de gener del 2014. En aquests sí que pagaran menys de contribució, en aquests sí que pagaran menys de contribució, perquè corregirem una diferència de valoració que sabia que no era prou correcta. I l'altre cas, semblant amb els garatges, però el garatge doncs és més fàcil d'explicar, i aquest és més difícil d'explicar perquè tècnicament és confús, és el de les finques infraedificades. Com a criteri general, Hisenda i el cadastre aplica un coeficient més alt en aquelles finques que estan infraedificades, que no s'ha edificat tota la seva potencialitat. I això ho fa per intentar evitar l'especulació, és a dir, qui ha edificat només una mica i espera que pugin els preus i així, doncs l'Estat intenta evitar aquesta especulació i per tant els grava amb un tipus de càrrega doncs més alta del que seria normal.
això té bastantes dificultats tècniques per explicar, vull dir, perquè va per un criteri que ells diuen si està per sobre o per sota del 40% del que es podria edificar. És una mica complexa d'explicar, però bé, totes aquelles persones que nosaltres entenem que estan afectats per això de les finques, que el seu terreny, la seva valoració catastral, se li ha qualificat com infraedificada i per tant se li ha posat un tipus de gravamen més alt, a aquestes persones també els enviarem una carta perquè vinguin aquí. Prepararem l'expedient i perquè hi hagin poques discussions, des de dalt urbanisme prepararan una fitxa on te dirà exactament què és el que s'hi pot edificar, què és el que s'hi pot edificar. I això ho adjuntarem a l'expedient, perquè no vagi per un percentatge si han fet el que podien o el que podien i el que tenen, ni si això és un percentatge, sinó que els explicarem exactament per una fitxa que han fet els serveis tècnics municipals. Llavors, Hisenda decidirà si els aplica aquest tipus de gravamen o si els aplica un altre, si els hi valora correctament. La nostra percepció és de que seran sensibles en aquestes peticions i que ho resoldrem bé. I ens sembla que amb aquestes dues accions tancarem un conflicte que la ciutat no mereix tenir obert. És a dir, hi ha una sensació de que les coses no es van fer prou bé, hi ha una sensació que determinades persones han estat sotmeses a una injustícia i nosaltres vàrem dir que ho volíem solucionar. Ens ha costat, ara tenim la via, dilluns comencem i actuar així. Jo intentaré a través de tots els mitjans donar tantes explicacions com sigui possible, però en resum és això, baixaran els valors cadastrals, corregirem les errades i per tant la ponència del cadastre, el conjunt de tota la ciutat estarà ben tancat, estarà ben tancat segons la justícia, segons els criteris de justícia i segons criteris de normalitat. A partir d'aquí haurem de fer algun retoc en el que és el percentatge que apliquem per comptar la contribució, perquè l'Ajuntament no pot perdre els ingressos derivats de la contribució si vol continuar mantenint els serveis. Això en global, jo crec que el missatge és que en global la gent continuarà pagant el mateix que estava pagant de contribució i es beneficiarà en tot allò que no són impostos municipals.